Jo som en Pere Andreu, vaig néixer el 37, passàrem uns anys molt dolents, perquè apenas es treballava a la terra, hi havia poc menjar, pocs diners. Jo vaig començar molt jove a treballar perquè era necessari, mon pare era vell. Jo tenc amor a la terra i a tot lo natural. Vaig començar a treballar-la, anava a complir 12 anys. Havíem d'estar molt a casa, que això ara ho trobàvem estrany haver d'estar, però també hi havíem estat aquelles ocasions perquè hi havia poc divertiment, també hi havia uns costums molt diferents, perquè, per exemple, quan se moria un de la família, estàvem uns anys també a sortir de casa, i entonces ara, clar, això ens ha vengut de nou, molt poc preparats, però és una mica comparat a el que fèiem les persones anys darrere. Ara, que hauríem pogut passar unes veses bé, resulta que ens ha sortit aquesta pandèmia i entonces això també ens ha esgarrat el que eren els vells, els joves pot ser que tornin a veure un món com havia estat abans, però els vells ja quasi no sé si ens podrem recuperar d'això, a tornar a viure, per anar, per exemple, en el club de jubilats, que m'agradava molt. Ara veurem si sortís la vacuna i fos eficaç, que poguessin tornar a viure un poquet, més o menys, com vivíem abans, que poguessin passar bones veses. I als joves els aconsellaria que si quan no estan treballant, que es dedicassin una mica a cuidar l'agricultura, tenir camps polits, que sembrin plantes que puguen viure un poc menjars naturals i que al mateix temps que faci un formentera polit, que es cuidin una mica de les parets, que estiguen ben arreglades, que això és un benefici de cara al turista i benefici per un conjunt de totes les coses, tenir un formentera ben arreglat,